Bé, bona nit, quasi l'esperada encara, a aquesta sessió extraordinària de plenari, en el qual l'ordre del dia és el següent. Primer punt és l'aprovació de l'acta anterior, la del 13 de juny de 2015. Si algun portaveu vol fer alguna esmena sobre l'acta, per tant passem a votació. Vots a favor per aprovar l'acta del 13 de juny del 2015? Queda aprovada per unanimitat. El segon punt de l'ordre del dia és donar compte de les resolucions d'alcaldia que fa referència als articles 38D i 44.4 del ROF. Són les delegacions i tinents d'alcalde, de la 61 a la 64. Bé, doncs, es dona per enterada la corporació de les resolucions d'alcaldia. El punt número 3 és donar compte d'altres resolucions d'alcaldia, de la 65 a la 73. També queda enterada la corporació d'aquestes resolucions. Passem al punt número 4. És donar compte de la Constitució, dels grups polítics i els portaveus. També tenen la informació el portaveu i suplent de portaveu de cada grup. És donar compte també a la corporació, per tant, queda enterada. Passem al següent punt. És la proposta de periodicitat de les sessions del ple de l'Ajuntament. Bé, com saben, la proposta és fer una sessió plenària ordinària als últims dijous de cada mes i que siga a les 8:30. Això és la proposta. Si algun portaveu vol comentar alguna cosa al respecte. Sí. Senyor Ferrer. Sí, bona nit. Bé, nosaltres, el de la periodicitat, evidentment, és la que ve portant-se així durant molts anys, no tenim cap inconvenient, pleno cada mes, en funció de les necessitats que tinguem. I el que sí que ens agradaria seria, si es pot modificar, l'hora. La veritat és que la gent que treballem, que s'ha arribat a les 8:30 així, sigui un poc més complicat i entendríem que si es pot ajornar un poc més i fer-se a les 9 o 9:30, perquè puguem arribar amb més tranquil·litat al plenari. Si algun altre portaveu vol comentar al respecte sobre la proposta del portaveu popular. Sí. Bé, des de Compromís vam plantejar l'hora de les 20-30 hores perquè l'hora que s'estaven celebrant el plenari fins ara, que eren les 22 hores, feia que es fera molt llarg. I si s'havia canviat d'hora i s'havia posat això ara era precisament per a intentar, bueno, era per a intentar que vinguera més gent. Comprovat que no, que l'assistència era més o menys invariable, vam pensar de posar a les 20-30 hores per a afavorir, pues, a lo millor si podia vindre més gent i en cas contrari almenys que no s'acabaren tard els plenaris. Sobre la proposta que fa vostè, crec que s'ha donat temps als grups per a fer propostes durant el temps que previ al plenari. Aleshores, si la proposta no s'ha fet abans, no veig per què ara de sobte hauríem de canviar l'hora. Únicament dir-li que si es presenta com a proposta, doncs aquesta és la nostra proposta alternativa que fem. Si entenc que no és el moment, doncs no la consideren. Però sí que, si ho presentem vostès com a proposta d'això, doncs, en el torn de paraula que ens donen nosaltres, doncs, intentem aportar la proposta. No és massa complicat el poder entendre la situació. Hasta ara es feien a les 10 i ho han proposat a les 8:30. I la proposta nostra és que si es podria ajornar una miqueta més, si fos tot com a màxim, si entenen, fins a les 9. Simplement per un tema operatiu de l'arribada al plenari de regidors. Simplement això. El que es pot fer és passar a votació la proposta del Partit Popular, que seria els últims dijous, si s'accepta l'esmena que les sessions plenàries siguin l'últim dijous de cada mes a les 9 de la nit. S'accepta l'esmena que presenta el grup popular. Vots a favor de l'esmena? Vots en contra?
Per tant, no s'accepta l'esmena i passa a votació la primera proposta, que era els últims dijous de cada mes, a les 8:30. Vots a favor d'aquesta proposta? Vots en contra? Abstencions? Per tant, queda aprovada la sessió plenària els dijous, últims dijous de cada mes, a les 8:30 de la vesprada nit. El següent punt de l'ordre del dia és la creació, composició i règim de sessions de les comissions informatives. Sí, així també tenen la informació el que són les propostes. També han estat, han tingut dues setmanes, tres setmanes de temps per a enviar propostes a l'equip de govern. Abans de seguir, sí que m'agradaria comentar més o menys, com que dels quatre portaveus n'hi ha tres que són nous, sí que comentar, suposo que ja s'hauran llegit també el reglament del ROF. N'hi ha una primera intervenció per cada portaveu des del grup amb menys vots fins al que té més, que són 5 minuts. Després n'hi ha una segona intervenció de 3 minuts. El ponent de cada punt no té temps per a exposar el seu punt. I després n'hi ha el ponent de cada punt també té 3 minuts per a concloure al final el debat. Val? Això és més o menys per a recordar el mecanisme. En este període que vam donar de temps per a que els grups ens feren alguna proposta, hem rebut dues propostes que després es van contestar als grups, que una de les propostes de les comissions estaven d'acord. El que sí que vull insistir és que en este punt, des de l'equip del govern, també està pendent de crear alguna comissió, que la crearem el mes que ve o l'altre, que és la comissió per a estudi de la viabilitat de la municipalització dels serveis municipals. Dit això, si algun portaveu vol intervindre o vol raonar el seu vot en el punt de creació, composició i règim de les sessions de comissions informatives, si algú vol intervindre, senyor Salvador, senyor Ferrer, senyor Servet, doncs passem a votació. Vots a favor de la creació, composició i règim de sessions de les comissions informatives? Per tant, queda aprovat per unanimitat aquest punt. El punt número 7 és nomenament de representants de la corporació en òrgans col·legiats. Per al nomenament dels representants de la MASMA i la MAGMA és necessari el vot favorable de la majoria absoluta de 7 vots. Sí, en aquest punt, si els sembla bé, el que farem és votar primer MAGMA i MASMA, que requereix majoria absoluta, i després els altres òrgans col·legiats. En aquest punt sí que hem rebut dos suggeriments o dues propostes de dos grups del consistori. Un d'ells és si el Consell Escolar hi hagi representació d'un altre grup municipal que no siga Compromís. En aquest sentit sí que hem contestat als portaveus que el breu el que faríem és el que s'ha fet normalment, que és l'alcalde o l'alcaldessa delega en el regidor d'Educació com a president, i el que es faria és consensuar un altre membre que siga d'un altre dels tres grups per al Consell Escolar. I pel que fa a la fundació de l'escola infantil, a suggeriment també de la CUP, sí que és cert que quan es va fer els estatuts n'hi havia un grup menys, per tant, es queda un grup sense representació. El que s'ha proposat és, més endavant, canviar els estatuts perquè puguen entrar un membre de cada grup. Val? Dit això, si algun portaveu vol fer alguna intervenció al respecte, senyor Prats. Simplement anem a votar a favor, però bueno, volem que constatem també que amb el matís de que s'ha escoltat des de l'alcaldia la nostra petició, i per això pues, bueno, el nostre vot a favor en aquest sentit. Senyor Salvador. Senyor Ferrer. Doncs passem a la votació primer per la composició de la MAGMA i la MASMA. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Per tant, queda aprovat. I ara passem a la resta d'òrgans col·legiats. Vots a favor de la composició de representants en aquests òrgans col·legiats? Vots en contra? Abstencions? Molt bé, passem a l'últim punt de l'ordre del dia. És la proposta d'assistències, indemnitzacions i retribucions per dedicació. Sí, en aquest cas, la proposta que portem a plenari és una dedicació exclusiva per part de l'alcalde amb una retribució de 38.073,98 euros bruts l'any en 14 pagues a cobrar a partir de l'1 de setembre. I pel que fa a assistències i a indemnitzacions de grups municipals,
deixar-ho congelat com estava des del 2011, 65 per plens, 75 junta de govern, 65 assistència a comissions informatives i la quantitat per grup 160 i quantitat per regidor 10 euros. Recordar que aquestes quantitats estan congelades i el 2011 ja les vam rebaixar. I pel que fa al sou d'alcalde, la retribució està tret de la llei de conformitat amb l'establert dels articles 75 bis i 75 tercer de la llei 785 en la redacció donada per la llei del 2013, que per fi s'ha fet una llei que no n'hi havia. Fins ara el que es feia era, els ajuntaments que volien, era acollir-se al suggeriment que feia la Federació Valenciana de Municipis o la Federació Espanyola. Ara ja per llei cada municipi ha de posar un límit al jornal, que no pot passar si té aquest límit. Recordar que el límit per a pobles com Pedreguer són 45.000 euros i per a pobles fins a 5.000 habitants de 40.000, i que la proposta està feta a partir del que es va assignar a l'alcaldia el 2012 després de rebaixar el 7% del primer jornal de 2011. I s'ha aplicat un IPC del 1,31, que és el que ha pujat l'IPC des dels 3 anys anteriors. I això és la proposta que portem des de l'equip de govern per a assistències, indemnitzacions i retribucions per dedicació. Si algun portaveu vol raonar el seu vot. Senyor Prats. Sí. Bé, nosaltres des de la CUP anem a votar en contra perquè, bàsicament, perquè no estem d'acord amb la proposta de sou de l'alcaldia. Com sabeu, nosaltres portàvem al programa una proposta de salari de 22.000 euros bruts a l'any, que difereix bastant de la proposta que tenim damunt la taula de 38.000. És a dir, estem parlant de 1.500 euros bruts nets al mes front a 2.700 bruts al mes. L'altre argument és que tampoc ens sembla legítima la baremació utilitzada, a pesar que el sou estiga, com ha dit vostè, per baix d'aixòs límits. Perquè, clar, qui ha fet la baremació de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies? Els mateixos polítics. Per tant, no ens sembla ètic ni legítim que siguin aixòs mateixos polítics els que s'assignen el seu propi sou i marquin els barems a seguir. Per tant, pensem que cal utilitzar uns altres barems. Uns barems més ètics, partint, per exemple, del salari mínim interprofessional. Podem parlar si pot ser 2, 2,5 o 3 voltes d'aquest salari mínim interprofessional. En definitiva, seria un sou digne, però comparable al que cobra la majoria de la gent. Com a punt final, el salari que estem parlant de l'alcaldia de Pedreguer estaria per damunt de l'alcaldessa de Barcelona. Sí. Bé, ens hauria agradat, senyor Ferrús, que ens hauria passat aquestes dades en anterioritat a aquest ple, a efecte de poder esbrinar per deu nissin aquests 38.073 euros en 98 que vostè s'adjudica com a sou. Si bé la Junta de Portaveus es va passar al quadre en el qual, efectivament, Pedreguer de 5.000 a 10.000 habitants estaria en un màxim de 45.000, vostè va dir que intentaria reduir a el que cobrava la legislatura passada, però bé, els 38.000 euros d'això no sabem exactament d'on hi sent. Pareix ser que ara ha intentat vostè fer una explicació quin ha sigut el motiu, però bé, no ho tenim massa clar. Pense que, donat que vostè va proposar rebaixar-se, hauria pogut passar-nos en antelació, si és que volia que realment recolzàrem aquesta postura, en antelació en quins criteris i en quins paràmetres ho havia agarrat. En el 2007, a instàncies del seu grup, es va fixar el sou d'alcaldia en 37.861 euros. Evidentment, en aquell moment, vostès creien que aquesta era la quantitat adequada. I també es va proposar a instàncies del seu grup que el fet que, per a no tindre tots els anys que anar, o cada 4 anys anar justificant el sou, pots intentar crear els paràmetres. El 2010 va rebaixar un 6%, es quedava en 35.589, el 2011 vostè mateixa se'l va posar en 39.903 euros, aplicant altres criteris que no aplicava en el 2007, i ara veiem estos de 38.073 euros. Sí que torno a dir-li que ens hauria agradat conèixer el motiu d'aquesta reducció de vora 2.000 euros respecte al que vostè cobrava en el 2011. Fet que, evidentment, agraïm i que entenem que s'acosta molt més allò que en el 2007 vostè ja proposava com a 37.861 euros. Però, clar, entenem que és un sou just per la tasca de l'alcaldia i entenem que és un sou digne i que, evidentment, el que es dediqui a si en dedicació exclusiva a la tasca d'alcalde pot haver de tenir una retribució que entenem que és justa. Però torno a dir-li, com ja li van dir en el ple d'investidura, si vostè vol alguna cosa, tindrà que demanar-ho, però almenys justificar-ho. I en aquest cas ho porta sí, perquè suposem que tindrà el recolzament de qualsevol grup o, com a mínim, l'abstenció. Per tant, entenem que li ha faltat aquest detall de justificar aquesta situació per a intentar aconseguir el recolzament d'aquest grup. Gràcies.
Moltes gràcies, senyor Ferrer. Senyor Cervet. Sí. Va. Bé, des de Compromís per Pedreguer votarem a favor d'aquesta proposta de retribució perquè ens pareix perfectament raonable. I ens pareix raonable, en primer lloc, perquè se situa en la línia d'allò que s'ha fet durant la passada legislatura i, de fet, com ja s'ha dit, la proposta que s'ha portat avui ací és lleugerament inferior a la que es va portar al ple del 28 de juliol del 2011 i està s'ha pres, conforme tal com ha dit el senyor Ferrús, de la quantitat establerta per l'any 2012 després d'aquella rebaixa del 7% que es va fer per a solidaritzar-se en els treballadors públics i sobre això ha aplicat l'IPC. Per tant, continua en la mateixa línia que de l'última legislatura i entenem que amb els seus vots el passat 24 de maig la ciutadania de Pedreguer ha sancionat aquesta quantitat i sembla una quantitat sensata. Ens pareix raonable també en segon lloc perquè se situa no només dins dels paràmetres, com ja ha dit el senyor Ferrús, que marca la llei 27/2013, en aquest sentit cal dir que no és un barem, sinó no és un barem orientatiu, sinó que és una llei, val? No només està dins dels paràmetres que marca aquesta llei, sinó que a més està inclús lleugerament per baix d'allò que la llei estableix per als pobles entre 5.000 i 10.000 habitants com Pedreguer, és a dir, entre 40.000 i 45.000 euros. Està un pèl per baix, com ja ha dit el senyor Ferrus. Fent una regla de 3, segons els barems de la llei, a Pedreguer, que té uns 7.500 habitants, li pertocaria un salari al senyor alcalde o alcaldessa de 42.500 euros, però no és el cas. Cal dir a més que aquesta llei també permet per als pobles com Pedreguer gaudir de 3 dedicacions exclusives, que no és el cas, i inclús d'un càrrec de confiança, que tampoc és el cas. En tercer lloc, també ens pareix raonable perquè a l'hora d'establir-lo s'ha tingut en compte també el salari mitjà, que suposa que és el que el portaveu de la CUP pot entendre com a un barem o una referència més popular. El salari mitjà de l'Estat espanyol per a 2014 se situava en 26.162 euros. Aleshores, sobre aquest salari mínim s'ha aplicat un coeficient aproximat de l'1,5 també i coincideix amb la proposta relacionada amb el salari de 2012. Per tant, sí que s'ha tingut en compte un factor de referència que està en contacte amb l'economia real i és representatiu aquest factor del panorama salarial actual. En quart lloc, també pensem que és una proposta entrellat perquè l'Ajuntament es troba sanejat econòmicament, per la qual cosa no resulta necessari fer com s'ha fet en altres ajuntaments, que ara ha entrat el nou equip de govern i s'ha trobat una situació econòmica desastrosa i, per tant, ha hagut d'aplicar mesures d'austeritat extremes. En aquest cas, no es dona el cas perquè l'Ajuntament està sanejat. Tot i això, la proposta que portem avui ací suposarà també un estalvi per a aquesta casa, per a aquest any, de 7.700 euros. I, en cinquè lloc, també creiem raonable la proposta en tot allò relatiu a les assistències i indemnitzacions per als grups polítics que es mantenen congelades com estan des del 2011, quan ja es van baixar significativament. Finalment, convé no oblidar, i aprofitem per agrair-li al senyor Ferrús, que el senyor Ferrús deixarà de percebre uns 200 euros mensuals, com a conseqüència de la seva dedicació al poble de Pedreguer. Una dedicació, evidentment, que és voluntària i és una decisió voluntària del senyor Ferrús, però convé no oblidar aquest punt abans de fer possibles acusacions fàcils o demagògiques. Per tot això que he assenyalat, des de Compromís votarem afirmativament. Moltes gràcies, senyor Cervet. En la contrarèplica, si algun dels portaveus vol utilitzar els 3 minuts que té, senyor Prats. Sí, respecte al que deia Blai sobre el salari mitjà, si ens semblava una mesura un poc més popular, dir que no, perquè quan parlem de salari mitjà estem posant al mateix sac els que cobren el salari mínim i els que cobren mils de milions. Moltes gràcies. Senyor Salvador. Bueno, bona nit. Des del grup socialista considerem, bueno, la proposta esta de salari per al de l'alcalde, considerem que és una proposta raonable en el sentit de que segueix la mateixa tendència dels últims, podríem dir, 7 o 8 anys,
malgrat que la situació econòmica de l'Ajuntament és prou millor que la que hi havia fa 4 anys, i pensem que un alcalde d'educació exclusiva, amb tot el que comporta, doncs, bueno, té que tindre un salari digne. Nosaltres apoyem que l'alcalde tinga un salari digne perquè pensem que totes les persones tenen que tindre un salari digne i volem fomentar això. Dic això perquè en propostes que hem fet en el nostre programa electoral venia el tema de la municipalització de servicis públics i un dels punts claus de la municipalització de servicis públics era donar sous dignes als empleats públics que ara pues, estan subcontratats per altres empreses i el salari pues, no és igual. Entonces, seguint aquesta ètica o aquesta línia, pues, considerem que és una retribució lògica i que, degut a les responsabilitats que té l'alcalde de Pedreguer, pues, bueno, com a mínim està molt bé que tingui aquesta retribució. Hi ha que destacar que n'hi ha altres pobles com Llíber, que l'alcalde cobra més i el poble més xicotet. Moltes gràcies, senyor Salvador. Senyor Ferrer? Senyor Cerver? Doncs, si els sembla, passem a votació. Vots a favor de la proposta d'assistències, indemnitzacions i retribucions per dedicació? Vots en contra? Abstencions? Queda aprovada, per tant. I bé, com que estem en una sessió extraordinària, no n'hi ha precs i preguntes i es dona per concluïda la sessió. Moltes gràcies per la seva assistència.